Arròs Montsià patrocina aquest espai. I arribem ja a l'espai del temps. Bona tarda, Albert. Bona tarda, Cinta. Bona tarda als espectadors. Avui comencem en aquestes imatges, en aquest vídeo que ens ha enviat Agustí Descarrega des de la badia del Fangar, on es pot veure estos plomalls. Agustí ens comenta que nota que hi ha poca pluma i que potser això és un símptoma de que ve poc fred. De moment el fred encara haurà d'esperar una mica. I mentre veiem també este ambient assolellat que hem tingut este matí, un ambient assolellat que també es pot veure, per exemple, en zones com Tortosa, tot i que aquí s'observen aquests núvols que també ens han anat afectant poquet a poquet, i ara el que tenim són núvols baixos, especialment en zones altes. Temperatures que avui han estat de fins a 29 graus, per exemple, a Roquetes, 26 a Rasquera, 24 a la Pobla de Massaluca o 18 a Fredes, i unes mínimes que, per exemple, s'han quedat en 10 graus i mig a la Tinença de Benifassà, 15 i mig a zones de la Terra Alta, 13 a Rasquera, al sud de la Ribera d'Ebre, o 16 a Roquetes. De cara a les pròximes hores, aquí ja ho veuen, és la imatge des d'Amposta, de Meteo e Ports Internet, imatges de poc abans de les 3 i on se podien veure de nou estos núvols que estan apareixent des del nord i que no creiem que portin aigua. La jornada de demà ens indicarà ambient assolellat, en principi en zones de l'interior del Baix Ebre i també al Montsià, però pel matí podrien créixer nuvolades a la Ribera d'Ebre i en punts a la costa del Baix Ebre. En el pas de les hores també aquests núvols s'anirien retirant. També fruit d'esta entrada de vents de mestral que bufaran de caràcter fluix a moderat en maró. Temperatures que per demà els valors mínims es mantindran, les màximes baixaran i situaran en una escala de valors entre 23 i 28 graus a la Ribera d'Ebre. De cara a l'abans de previsió, parlem encara d'aquest ambient de sol i de núvols que s'anien alternant, possiblement entre divendres i dissabte ens passaria algun front que ens deixaria algunes precipitacions, però poder encara és massa prompte, i les temperatures que estarien entre els 25 i els 24 graus de màxima. Gràcies, Albert. Fins demà. Fins demà.